Bon dia a tots i a totes. Avui anem a parlar de com se representen les reaccions químiques. Anem a dedicar-nos a l'estudi d'aprendre les idees bàsiques per a representar com s'ha de fer una reacció química. És a dir, bàsicament, una reacció química és una equació química, és la forma esquemàtica que tenim per a representar allò que diem reacció química. I en l'exemple, per exemple, una situació molt senzilla, en la reacció del sofre amb el ferro. El sofre té un símbol que és una S mayúscula i el ferro té un símbol Fe. I aleshores ambdues espècies reaccionen i això ho representem mitjançant un signe més, és a dir, el sofre més el ferro indica que estan reaccionant. La reacció en si mateixa la representem amb una fletxa. Abans, i la fletxa, com tots ja sabem, té un inici i un extrem acabat en punta. Doncs, abans de l'inici col·loquem els reactius i després de la punta de la fletxa s'hi col·loquen sempre els productes. Parlem-ne, evidentment, de la fórmula química dels compostos que intervenen. Doncs en aquest cas molt senzill que tenim representat, parlem d'una espècie monoatòmica, una polseta groga de sofre, símbol químic S, el ferro, que també el podem considerar com a monoatòmic, un àtom de ferro, aleshores ho representa mitjançant una piloteta d'un color i una piloteta d'un altre, d'acord? Reaccionen per a produir allò que diem sulfur de ferro. I la fórmula del sulfur de ferro és FeS, i allò és el que representem. Aleshores, bàsicament, això ens està dient que partim d'un àtom aïllat, envoltat de molts més àtoms del mateix tipus, que reacciona amb un àtom de ferro, un àtom de sofre que reacciona amb un àtom de ferro, per a formar una espècie de sulfur de ferro que està constituïda per un àtom de sofre i un àtom de ferro. I aquesta espècie de sulfur de ferro, enllaçats els àtoms d'aquesta manera, té unes propietats diferents a les que tenia el sofre i a les que tenia el ferro. Altre aspecte a considerar que molt sovint sol aparèixer en les equacions químiques és l'estat físic dels reactius i productes. I com s'indica? De la forma més senzilla. Parlàvem que el símbol químic del sofre és una S i ja he dit que era com una polseta fina de color groc. Doncs, com és sòlid, se sol representar amb una S, entre parèntesis, després de la fórmula de l'element químic en qüestió. El mateix per al ferro, que també és una espècie sòlida, com tothom sap. I el producte que obtenim és el sulfur de ferro, que també apareix en estat sòlid. Si fos un líquid, posaríem una L entre parèntesis, i si fos un gas, una G entre parèntesis. O si aparegueren dissolts en dissolució aquosa, podríem posar entre parèntesis AQ. Aleshores, més o menys, aquesta és la forma de representar allò que diem equacions químiques. Doncs, a partir d'ara, anem a veure com hem de fer per ajustar una equació química, perquè hem vist un cas molt senzill en el que un àtom de sofre reacciona amb un àtom de ferro per a formar una espècie que és sulfur de ferro i que està constituïda per un àtom de cada tipus, un de sofre i un de ferro. Però això no passa sempre. La realitat a voltes és una mica més complicada. Doncs el que anem a veure és com s'ajusten les equacions químiques. I per això anem a diferenciar sempre entre allò que diem reactius i allò que diem productes. Doncs, en aquest cas concret, que és una reacció molt típica, parlem de la reacció d'oxigen O2 amb hidrogen H2 per a produir aigua. La reacció de formació de l'aigua a partir dels seus elements. D'acord? A partir dels elements que constituïen la molècula d'aigua. Doncs el que hem de tenir clar aquí és la diferència entre àtom i molècula, com sempre. És a dir, comencem pensant en la idea bàsica i fonamental que anem a fer servir sempre que intentem ajustar una equació química. És a dir, els subíndexs, els números que apareixen xicotets a peu de cada símbol,
no es poden tocar mai. Si toquem el subíndex, estem canviant l'espècie que intervé. Aleshores, ja no seria oxigen si canviem el 2, ja no seria hidrogen si canviem el 2 i ja no seria aigua si li llevem o afegim algun altre subíndex a l'espècie en qüestió. Doncs tenim clar que el subíndex no s'hi poden tocar mai, comencem a parlar-ne de l'ajustament. Doncs, com podem veure, les molècules d'oxigen estan constituïdes per dos àtoms que jo represente així mitjançant dues boles roges. Les molècules d'hidrogen estan formades per dos àtoms també i jo les represente per dues boles blanques. D'acord? Aleshores sabem que aquestes molècules d'oxigen reaccionen amb molècules d'hidrogen per a formar aigua. I l'aigua la tenim constituïda, com veiem aquí, amb un subíndex 2, i això és important, la tenim constituïda o formada per un àtom d'oxigen amb dos, o està unit amb dos àtoms d'hidrogen. I aleshores anem a començar l'ajust de la reacció. Aleshores, la primera pregunta que ens fem, i que anirem contestant de manera paulatina, una sèrie de preguntes molt senzilles i que sempre van a ser les mateixes. És a dir, podem començar preguntant-nos si hi ha el mateix nombre d'àtoms d'oxigen en reactius i productes. Doncs, mirant el que n'hi ha en pantalla, doncs, evidentment, podem contestar dient-nos que no. Aleshores, com solucionem aquest fet? Doncs, hem de pensar que si en els reactius, de moment, contem dos àtoms d'oxigen, un i dos, i en els productes contem només un, el que hem de fer és afegir-ne una espècie que n'hi ha en els productes que continga els àtoms d'oxigen, és a dir, l'única espècie que en tenim és aigua. No podem afegir un àtom d'oxigen i ja està. Hem d'afegir l'espècie que constitueix els productes que conté aquest àtom i ho afegim sencer. És a dir, afegim un àtom d'oxigen i dues molècules d'aigua. Afegim un àtom d'oxigen, i dues pilotetes blanques que són els àtoms d'hidrogen. És a dir, afegim una altra molècula d'aigua sencera. Aleshores, si contem molècules d'aigua en els productes, veiem una així i dos. Doncs, a partir d'ahí, el que sí podem modificar són els coeficients estequiomètrics que es col·loquen davant de la fórmula química del compost. En aquest cas, contem dues molècules d'aigua i posem un coeficient 2. Aleshores, en afegir-ne una molècula d'aigua, evidentment hem afectat el nombre d'àtoms d'hidrogen que n'hi ha. Doncs la pregunta que ens fem, si després de fer això hem d'estudiar com queden els àtoms d'hidrogen comparativament tant en els reactius com en els productes. Evidentment, veiem que en els reactius n'hi ha dos àtoms d'hidrogen, mentre que en els productes contem 4. 1, 2, 3 i 4. Doncs, evidentment, això s'ha de modificar. Què hem de fer, doncs? Pues, molt senzill. La cosa està en afegir-ne l'espècie que conté àtoms d'hidrogen en els reactius quinoactius. És a dir, afegim una molècula més d'hidrogen i per això en tenim els 4 àtoms d'hidrogen en els reactius igual als 4 àtoms d'hidrogen que n'hi ha en els productes. Simplement hem de col·locar un coeficient estequiomètric davant de la molècula d'hidrogen. Insistir en el fet d'allò que deia a l'inici. Els subíndexs no es toquen mai. Si canviem un subíndex, canviem una espècie, aleshores no estem parlant de la mateixa reacció. Doncs aquesta reacció queda ajustada en col·locar un 2 davant de l'hidrogen i un 2 davant de l'aigua. Anem a continuar parlant-ne d'alguns altres exemples, com per exemple, comencem sempre igual, analitzant reactius per una banda, productes per l'altra. La reacció que anem a estudiar és la reacció de nitrogen amb hidrogen per a produir amoníac, que és NH3. Jo, per ajudar-me, vaig a fer en aquesta reacció exactament igual que en les anteriors. Vaig a fer una representació.
És a dir, partim d'una molècula de nitrogen, que és Na2. Apareix en l'espècie dels reactius, simplement com a Na2. Aleshores la puc representar com dos pilotes blaves enllaçades. Recordatori important, no puc tocar mai el subíndex que apareix, ni aquest 2 d'ací, ni aquest 2 d'ací, ni aquest 3 d'ací, ni sé que si no posa res és un 1. D'acord? Els subíndexs no s'hi poden tocar mai. Aleshores, la primera espècie que intervé és nitrogen, la segona que apareix en la reacció és hidrogen, ambdues estan constituïdes per dos àtoms idèntics, d'acord? Cadascun els ha representat com una piloteta d'un color i grandària diferent, d'acord? I per a formar l'amoníac, en l'amoníac en tenim una part, o un àtom, perdó, que és nitrogen i tres àtoms d'hidrogen. Aleshores el puc representar així, d'acord? És a dir, un àtom de nitrogen, perdó, exactament igual que el dels reactius, i tres àtoms d'hidrogen exactament igual que els dels reactius i productes. I comencem l'ajustament. La primera pregunta que ens podem fer és si n'hi ha el mateix nombre d'àtoms de nitrogen tant en reactius com en productes. Evidentment, la resposta és no. Doncs aquí, què hem de fer-ne? Doncs el que dèiem abans, jo he afegit tantes espècies que contenen àtom de nitrogen que segons els productes és NH3. El que faig és afegir-ne una segona molècula de NH3 per afegir un segon àtom de nitrogen. D'aquesta manera ja en tinc dos àtoms de nitrogen en els productes i dos àtoms de nitrogen en els reactius. Vale? Aleshores, el que vaig a modificar, que això sí que puc fer-ho, són els coeficients estequiomètrics. Doncs, com n'hi ha dues molècules d'amoníac, posem un 2 d'abans de l'amoníac. D'aquesta manera estem quadrant el nombre d'àtoms de nitrogen que n'hi ha en reactius i el nombre d'àtoms de nitrogen que n'hi ha en productes. Això ho tindríem quadrat. Ara bé, com queden els hidrògens en reactius i productes? Pues, evidentment estan descol·locats. Si contem àtoms d'hidrogen en reactius n'hi ha dos, només n'hi ha una molècula que té dos àtoms, i en els productes en tenim dues molècules d'amoníac i cadascuna d'elles té una, dos i tres, el que fa un total de 6 àtoms d'hidrogen. Doncs a partir d'ahí, què hem de fer-ne? Si afegim dues molècules d'hidrogen més, fins a tenir un total de 3, 1, 2 i 3 molècules, en tenim els 6 àtoms. Aleshores, el coeficient estequiomètric que haurem de posar davant de l'hidrogen és un 3. Aleshores, la reacció es produirà de manera que una molècula de nitrogen reaccionarà amb 3 molècules d'hidrogen per a produir dues molècules d'amoníac. Un altre exemple. Doncs anem a veure una situació una miqueta més complicada que les anteriors. Anem a parlar d'allò que diem una reacció de combustió. En aquest cas, una reacció de combustió simplement és una reacció amb oxigen, produint diòxid de carboni i aigua. Doncs en aquest cas, la diferència respecte a les anteriors que hem comentat és que els productes són dues espècies, no és una espècie única, com passava en les anteriors, ja dic que eren més senzilletes. Doncs, no va canviar res en la manera de treballar, sinó simplement anirem pas a pas. Què estic fent? Doncs, a banda, i d'antuvi abans que res, insistir en el fet de que els subíndexs no es poden tocar mai. Aleshores, cada volta que parlem de la primera espècie, que és el metà CH4, estarà constituït, com podem veure en el dibuix, un àtom de carboni, representat en gris, i 4 àtoms d'hidrogen. L'oxigen estarà format per dos àtoms d'oxigen enllaçats, el diòxid de carboni per un àtom de carboni i dos àtoms d'oxigen, i l'aigua, com ja sabem, un àtom d'oxigen i dos àtoms d'hidrogen. Aquí hem de fer exactament el mateix que en els casos anteriors més senzills,
però amb una mica més de cura, simplement. I comencem a preparar o planificar o intentar l'ajust d'aquesta reacció. Doncs la primera pregunta que ens fem és si hi ha el mateix nombre d'àtoms de carboni en reactius i en productes. Hi ha el mateix nombre d'àtoms de carboni? Doncs fàcil, mirant la fórmula química veiem que en els reactius el carboni està en el metà, CH4, i n'hi ha un àtom, i en els productes està en el diòxid de carboni i n'hi ha un àtom. Aleshores la resposta és sí, n'hi ha el mateix nombre d'àtoms de carboni. Aleshores no hem de tocar cap coeficient davant del carboni, ni aquí ni aquí. Coincideix el nombre d'àtoms. Aleshores això no cal tocar res més. Hi ha el mateix nombre d'àtoms d'hidrogen per continuar en la mateixa espècie. Veiem que àtoms d'hidrogen en reactius n'hi ha 4. En el metà CH4 n'hi ha 4 àtoms d'hidrogen. I en els productes aigua n'hi ha 2. Doncs què fem? Evidentment la resposta és no. Solució. I afegim una altra molècula d'aigua. Afegint una altra molècula d'aigua, que és l'espècie que conté l'hidrogen, doncs en afegir la segona molècula d'aigua ja estem quadrant el nombre d'àtoms d'hidrògens. Doncs a partir d'ahí comencem amb els coeficients. Posant un 2 davant de la molècula d'aigua tenim solucionat el nombre d'àtoms d'hidrogen, ja coincidim. Aleshores, a partir d'ací hem, diguem-ne, ajustat el nombre d'àtoms de carboni i el nombre d'àtoms d'hidrogen, però ens falta per preparar encara el nombre d'àtoms d'oxigen. Aleshores, fem la mateixa pregunta. Els oxígens n'hi ha el mateix nombre en reactius i en productes? Evidentment, la resposta és no. Tenim 2 àtoms d'oxigen en reactius, una única molècula d'oxigen i 4 àtoms d'oxigen en els productes. Com podem veure, 4 pilotes roges. Doncs, a partir d'ahí, la situació és fàcil. En afegir una segona molècula d'oxigen i el respectiu coeficient 2 davant de l'àtom, davant del símbol químic de la molècula que intervé, que és O2, oxigen, que està constituïda aquesta molècula per 2 àtoms d'oxigen, doncs en posar aquests dos ja tenim quadrada la reacció. És a dir, això vol dir que una molècula de metà reacciona amb 2 molècules d'oxigen per a formar una molècula de diòxid de carboni i 2 molècules d'aigua. En la pròxima classe treballarem les lleis ponderals, és a dir, si es conserva la massa en una reacció química serà el primer que ens preguntarem.